Tot i que al segle XVIII ja consten trobades de veïns de l'ermita, l'origen de la plec es remunta a la promesa que van fer uns veïns de Valldoreix si les seves famílies no perdien cap membre durant la Guerra Civil. Aquesta fe que ha fet gran la nostra, les nostres terres... Va ser així, i a poc a poc, la plec s'ha anat consolidant amb l'ajut de les associacions del poble i l'EMT. Bueno, les entitats són l'ànima de la festa, i el ciutadà, evidentment, però o sigui, l'EMT l'únic que fa és posar uns mitjans al servei del ciutadà, però qui fa la festa realment és el ciutadà i és el poble. Avui, tot i l'amenaça de pluja, la tradició s'ha mantingut. Els que han pujat a l'ermita han pogut participar de la missa o la visita guiada. Molt preocupat, a més, en una època de pestes, de problemes sanitaris, això és molt propi de l'època, canvia l'advocació de Sant Pere de Madrona per la de la Salut. I es dota amb una imatge de la Mare de Déu de Salut, que no és aquesta, aquesta, a més, és una imatge, una còpia, diguem-ne, d'època romànica, quan aquí, en l'època romànica, no hi havia hagut cap Mare de Déu de la Salut. És una vocació del segle XVIII. Existeix a l'arxiu de Can Montmany un dibuix de com era aquesta Mare de Déu, que estava en un pilar, casualment, com a la Mare de Déu del Pilar, estava en un pilar i hi havia una imatge del segle XVIII, per tant barroca, de la Mare de Déu de la Salut. I aquesta Mare de Déu de la Salut era protectora de la salut, com indica el seu nom, contra les pestes, però no només contra les pestes, també era afavoridora de les bones gestacions de les dones, de les criatures que hi ha a l'interior, i del bon part. I com es feia això? La Mare de Déu de la Salut originària tenia unes cintes que eren beneïdes el dia de la Mare de Déu de la Salut i que les dones se les lligaven a la panxa per tal de que l'embaràs anés bé i el part tinguessin un bon part. Del ball de gegants i activitats infantils. De la coral, les sardanes i, com no, el concurs de paelles. Sale la canción con sí, oh no, yo me sengo.